Tot el que veureu en aquest vídeo ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions, el vídeo podria ferir sensibilitats. Relatem crims contra natura reals. La realitat i la mort no entenen de sensibilitats. Hola, no sóc Carles Porta. Avui parlarem del paorós cas d'Austrèdulis. A començaments del segle XX va desaparèixer misteriosament. Què havia passat? Avui posarem llum a la foscor. Comencem. Crims. Tot va començar amb la sospita de que el govern català està impulsant la instal·lació d'armes de destrucció massiva biològica a la badia de Roses per part d'una empresa d'armament. La biodiversitat del Mediterrani occidental està amenaçada pel canvi climàtic i pel disturbi que provocarien els projectats macroparcs industrials eòlics marins de producció elèctrica. Aquest perill és molt alt. Davant d'aquesta possible catàstrofe durant un viatge per la costa occitana, un opositor al macroparc plantejat per posar a la badia de Roses va decidir tornar, potser per darrer cop a la seva vida, a tastar les ostres, plat típic del poble de Sete. El nostre protagonista va demanar aquest plat amb la consciència ecològica tranquil·la, després de rebre la informació per part d'una persona compromesa en la defensa del medi ambient de que no hi havia perill d'extinció de les ostres, doncs eren un producte conreat ja des d'època romana. La sorpresa, però, va ser observar les closques de les ostres que li havien portat. En efecte, no coincidien ni en mides ni en la forma amb aquelles que havia vist en el magatzem del Museu d'Empúries quan, allà a mitjans dels anys 70, havia estat estudiant les restes de menjar d'època romana de la ciutat. Què havia passat? Havien mutat les ostres? Havien sigut eliminades i es tractava d'un cas de suplantació? Era un cas de debilitat de la seva memòria? Per començar a investigar aquesta qüestió ens desplaçarem a la peixateria de l'Escala Empúries. Aquí podem comprovar que efectivament tenen dos tipus d'ostres ben diferents. Una, més plana i arrodonida, que porten de Galícia, i una altra, més recargolada, estreta i esquifida, que prové justament del sud de França i que coincideix amb aquelles que havíem trobat en el plat a Sete. Si fem una comparació amb l'ostra romana d'Empúries, podem comprovar que, en efecte, en el plat en qüestió no hi havia ostres de les nostres, les ostres planes, anomenades Austrèdulis. Es tracta d'una altra espècie. Les ostres romanes havien sigut suplantades per ostres del Pacífic, ostions, vulgarment dits, ostra japonesa o Crassostrea gigas en l'argot científic. L'ostra de Galícia, per altra banda, és de la mateixa espècie, però tenia un tamany ridículament petit comparat amb l'ostra d'època romana. Però com i per què no hi havia ostres planes al restaurant? Es van extingir les ostres planes a la Mediterrània? Les van sobreexplotar ja els romans? Per seguir el fil d'aquesta història ens haurem de remuntar més enllà del segle I abans de Crist, a l'origen d'Ostrearum vivaria. Tot i que molt cobejades ja pels grecs, els coneixements sobre les ostres eren molt deficients en un principi. Aristòtil defensava que la reproducció de les ostres era per generació espontània. Νομίζω ότι αναπαράγονται αναφόρμητα, αλλά έκανα λάθος. No serà fins al final de la República i al principi de l'Imperi Romà que trobarem importants promotors de noves pràctiques de piscicultures. Sic nostra et asinquam luxuriam propagavit leporania, as piscines protulita de mare,
et Tineas Pelagius Greges Pishum Legocabit. Entre l'any 60 i l'abril de l'any següent, abans de la nostra era, el polític Marc Tul·li Ciceró denuncia els Picinari com a personatges abjectes i assenyala específicament un executiu, un tal Orata, com a principal sospitós del desenvolupament de la indústria productora d'ostres. El tal Caius Sergius Silius Orata era un promotor de negocis especulatius i immobiliaris a la localitat napolitana de Baiae, on impulsà una mena de Marina d'Or, ciutat de vacances pels romans rics. Ciceró vinculava aquestes pràctiques a una conspiració dels mafiosos del triumvirat per fer-se amb el poder. Erat pars conjugationis turbatorum triumviratus. Aquestes i altres denúncies van fer que Ciceró fou assassinat tallant-li el cap i les mans pels sicaris del capo Marc Antoni. Anys més tard, Plini, àlies el Vell, denuncià també la figura del mateix polític i negociant Caius Sergius Orata com a responsable principal d'haver impulsat l'ostricultura itàlica. Però fins i tot apunta que el mòbil no va ser la gula dels patricis romans, sinó els beneficis. Nec gula e causa, sed avaritiae. Aquest informant també va desaparèixer en estranyes circumstàncies durant l'explosió del volcà de Pompeia l'any 79 després de Crist. Plini s'equivocava quan deia Nascuntur ostrea spontanea, alimo putrescere, vel ex spuma quae circa naves diu subdactei sunt, et ex lignis conclavatis, et ex lignis. Tot i que més tard Plini es va acostar més a la veritat dient Nuper competum est ostrea fluere liquorem generativum ut lac. Però eren els romans capaços de reproduir i de conrear ostres? Evidentment les mantenien i les feien créixer en piscines, però la criança podia fer-se traient ous i cries directament del mar i no per reproducció en captivitat, que això ho assegurava el testimoni de Columel·la. Però, malgrat aquest testimoni, les empreses d'Orata semblen tenir característiques intensives, com insinua un altre testimoni, Valeri Màxim. Segons aquest últim testimoni, tenien múltiples basses especialitzades en diferents espècies de peixos i de mol·luscs. És a dir, això els hi podia haver permès descobrir i dominar l'obscur sistema de reproducció d'aquests animals que van canviant de sexe. És molt difícil demostrar arqueològicament que les poques instal·lacions de piscines construïdes vora la costa, per exemple a Alacant, Andalusia, al nord d'Àfrica, estaven destinades efectivament a la reproducció d'ostres en captivitat. Molt més difícil encara és interpretar que aquest tipus d'instal·lacions estan directament vinculades amb la reproducció si estan excavades en les roques de la costa. El fet de trobar moltes ostres en els jaciments arqueològics és una pista, però no és cap prova definitiva del seu conreu, doncs podien haver estat recol·lectades directament del mar. Hi ha també constància de que eren transportades en barques, naves vivària, especialment dissenyades per portar-les vives. També hi ha constància de que les conservaven en vinagre i que les transportaven en diferents recipients, fins i tot conservant-les amb gel. Però tot això no ens dona una pista, una prova definitiva del seu conreu. Algunes restes d'ostres tenen enganxades fragments de teules, el que ens indica que, com a mínim, eren implantades d'una forma intencional en un fons preparat amb aquests fragments de ceràmica. Però, sobretot, tenim altres proves materials. Es tracta d'un tipus d'ampolletes de vidre tallat, decorades, que s'han trobat a Itàlia, Portugal, Alemanya, França, Anglaterra, Nord d'Àfrica, però també a Empúries, a Mèrida i fins i tot a Astorga. Eren probablement souvenirs que es venien a les ciutats de vacances vora Nàpols. Alguns d'aquests recipients, com el mateix d'Empúries, porten tallada la paraula ostrària i reprodueixen instal·lacions amb ostres
lligades amb cordes i pendents de plataformes de fusta. Aquest és el mateix sistema que veiem avui dia en les explotacions d'ostres i de musclos. Així que probablement tenim una prova definitiva del seu conreu i de la seva reproducció en captivitat en època romana. Però l'evidència més espectacular ens l'ha proporcionat una excavació de rescat del 2013. A prop de Narbona es va descobrir una espectacular construcció. Es tractava d'un estany artificial per a peixos de mar de 65 metres de diàmetre, amb un recinte de menjador rectangular en el centre. Una veritable instal·lació de luxe que només va durar 40 anys, qui sap si no feta expressament per la visita de l'emperador August l'any 27 a.C. Al costat de la sala menjador central es va trobar un contenidor revestit de fusta i destinat justament a la cria i a l'engreix d'ostres. Durant l'Imperi Romà es va generalitzar efectivament el conreu d'ostres per Hispània i la Gàl·lia, fins a Gran Bretanya i fins a la frontera del nord de l'imperi a Vindolanda. Fins i tot en el segle IV, Decimus Maximus Ausonius parla de la riquesa d'ostres a la costa de Barcelona. Aquesta activitat perdurà fins al segle VI després de Crist. L'alta demanda, potser fins i tot, va fer que al llarg del temps anés baixant el tamany de les ostres recol·lectades. En tot cas, les ostres de l'Atlàntic, especialment les de Britània, foren més preuades pels romans que les del Mediterrà, que eren més petites. A l'alta edat mitjana encara foren molt desitjades i consumides. Al mar, davant de Barcelona, hi havia moltes ostres i es recollien fins al segle XII. I en alguns llocs, com Galícia, el conreu perdura durant tota l'edat mitjana. A Irlanda, molt més enllà de l'Imperi Romà, també es començaren a conreuar en el segle XIII. Així doncs, què ha passat? Per què no hi ha més ostres planes a l'estany de Tau a Sète? Què va passar amb Ostrea edulis, l'espècie nativa que originalment s'estenia des de Noruega fins al Mar Negre? Buscant precedents que expliquin una desaparició sobtada de l'ostra nativa salvatge, hauríem de recular encara més lluny en el temps, fins l'any 5900 abans de la nostra era. La gent caçadora-recol·lectora costanera a Escandinàvia havia estat vivint en gran mesura de la recol·lecció d'aquesta ostra. Després d'aquesta data, després del 5.900 abans de la nostra era, que coincideix amb l'adopció de l'agricultura, pràcticament l'ostra és substituïda arreu per la recol·lecció d'escopinyes i de musclos. Els estudis arqueològics s'han apuntat que no va ser un problema de canvi en la salinitat del mar, ni tampoc que es pogués atribuir directament a un canvi climàtic. Amb tota probabilitat, doncs, no es tracta de l'efecte d'un canvi de temperatura de l'aigua, sinó, sobretot, d'un augment de la terbolesa de l'aigua deguda a la desforestació provocada per l'extensió dels conreus. I això va ser catastròfic per una població d'ostres que ja estava molt sobreexplotada per un augment demogràfic previ. Amb aquesta pista tornarem a l'estany de Tau. En el seu museu ens informa que a finals del segle XIX ja no hi quedava un sol recol·lector de mol·luscs i que al final d'aquell segle es van fer intents de repoblar l'estany amb també una altra espècie d'ostres, la Chrysostea angulata, popularment dita l'ostra portuguesa. Però això no va tenir èxit, doncs una sèrie d'epidèmies parasitàries van acabar amb elles a principis del segle XX. Aquesta història breu té un paral·lel a Irlanda. Ja sabem que al segle XVII i al segle XIX va haver-hi una sobreexplotació i un consum massiu de les ostres, a la qual cosa es va afegir després la contaminació provocada pels residus de la industrialització incipient. La repoblació amb ostres portugueses tampoc va tenir èxit allà i un altre cop degut a l'extensió de les epidèmies.
La producció d'ostres allà on encara es recollia va caure massivament des dels anys 60 del segle passat. A França es va reduir 20 vegades. A Espanya, Galícia continua sent encara el principal productor europeu. I, malgrat que el preu de l'ostra nativa és 3 vegades superior a la del Pacífic, finalment aquests ostions, els Chrysostea gigas, es van anar replantant en molts llocs. Aquesta espècie sembla més resistent a les plagues, és més fàcil de produir en massa i no té l'inconvenient que té la nostra, el problema de que durant els mesos de reproducció no és comestible. És per això que fou l'espècie forània la que finalment havia arribat al plat esmentat al principi. Tornant al tema de l'Edulis, el problema també va ser que es tenia molt poc coneixement abans dels anys 70 de quines eren les condicions òptimes de reproducció i de cria. Avui sabem de l'efecte perniciós de la contaminació que produeixen els productes antiincrustacions que es desprenen de les pintures dels vaixells i que es dipositen als sediments marins. La contaminació i la terbolesa de les aigües provocades per les accions i les construccions en el mar també en són molt culpables d'aquesta desaparició. Un altre culpable ha sigut la translocació d'espècies. En alguns llocs es van intentar repoblar amb hostes del Canadà i dels Estats Units, que prèviament havien sigut importades allà des d'Europa. Però això també va comportar que s'importessin aquí una sèrie de depredadors que eren prèviament inexistents. En general, doncs, podem dir que Ostrea edulis s'enfronta avui dia a una sèrie de grans reptes, no tan directament relacionats amb el canvi de temperatura, sinó a la contaminació i a la terbolesa de l'aigua, a les espècies introduïdes, a les pandèmies i també, com no, a l'afany de guany que afavoreix la seva substitució per l'ostra importada. Aconseguiran associacions com l'Aliança per a la Restauració de l'Ostra Nativa promocionar la seva recuperació? Aconseguirà l'associació Stop Parc Eòlic Marí aturar la construcció d'aquest parc i evitar així la terbolesa i la degradació de la biosfera mediterrània? Avui aquestes preguntes encara no tenen resposta. Com va dir l'any 1976 un desconegut arqueozoòleg quan va presentar les restes de la darrera pantera catalana. Les extincions accelerades comencen a arribar als humans, és a dir, que aquests, els humans, són un factor accelerador de les extincions. I aquesta obra destructiva potser culminarà aviat si no n'aprenem.